no farem alcaldessa l'Ada Colau ni governarem amb el partit que ha fet que Barcelona estigui aturada, que els problemes de la ciutat apareixin de nou o es cronifiquin, i evidentment tampoc pactarem un govern amb el 155. Em sembla que això hauria de ser una obvietat. El nostre objectiu és guanyar, liderar. Obrirem la mà, evidentment, a Esquerra Republicana, perquè entenem que són els nostres socis des del 2012, i per tant ens sembla una mica estrany que en algun lloc pugui ser soci i en altres no. El nostre projecte és liderar i tornar a guanyar l'alcaldia de Barcelona. Jo crec que Ernest Maragall no té cap problema en governar amb Ada Colau, la qual cosa des de molts entorns ens sembla sorprenent. Jo sóc veïna de Barcelona, no cal estar en campanya per adonar-te que Barcelona necessita un canvi urgentíssim, i per tant una cosa és poder estar en campanya i quant de temps has d'estar en campanya, i si realment cal que la gent estigui en campanya 9 mesos, no sé si és l'ús més eficient de les persones per servir a la ciutadania, però copsar els problemes no necessita ser candidata a l'alcaldia de Barcelona, perquè malauradament sembla que una immensa majoria de les veïnes i dels veïns els han copsat. Jordi Sánchez i Laura Borràs és una gran aposta, i crec que és una aposta que defineix molt un gruix substancial de la ciutadania a Catalunya, més que en Gabriel Rufián, per això ho diran la ciutadania. No té cap sentit investir algú, donar suport a algú que està a favor de la repressió i a favor de l'eliminació de les institucions catalanes, perquè s'hi hauria de donar suport a algú així. Jo crec que, com a mínim, Junts per Catalunya això no ho farà. Un desbloqueig no passa per fer més fort a Pedro Sánchez. Pedro Sánchez va donar suport amb els ulls tancats al 155. La força la donen els grups que defensin el dret a l'autodeterminació i el final de la repressió des de Catalunya. Suposem que el Parlament Europeu funcionarà millor que el Parlament de Catalunya i que no tornarem a tenir un 30 de gener. Per tant, màximes garanties. Al final, el 30 de gener no va ser voluntat política de Junts per Catalunya, ni molt menys. Nosaltres hi érem i ens ho vam trobar fet. Ja veurem en aquell moment com es gestiona tot. Ja veurem en aquell moment com ho gestionem. I haurem de veure també com les altres peces funcionen, inclòs la modificació del reglament, que clarament estan extremadament lent. Anirem veient en cada moment com gestionem aquesta etapa final, que anirà en funció de les coses que passin. Personalment sí, ara de fet ens hem trobat que potser m'he endarrerit una mica quan veníem, i l'he vist molt animat. Ara, clar, jo ara el veig menys que abans, no només pel canvi de posició, però sinó també per l'absorció, no?, del que suposa una campanya electoral. I bé, l'he vist molt bé. A més, ara, clar, tenim aquest parèntesi electoral amb aquesta tasca parlamentària. I l'he vist amb moltes ganes d'ajudar, preguntant què podia ajudar per qualsevol de les campanyes, del projecte, i molt pendent, evidentment, de com evoluciona el judici i com acabarà. Jo em sentiria còmode amb les decisions que ens facin avançar. Ja veurem si en aquell moment... Jo crec que el que hem de seguir reforçant, i evidentment ara tot el clima electoral costa molt, hem de seguir reforçant l'estratègia comuna d'entitats i partits, que és el que realment ens va dur a l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre no ens va dur que hi havia una persona o un entorn que manés, sinó que ens va dur realment una coordinació molt àmplia. La fortalesa precisament que tenim a Catalunya ve d'aquí. És part de la debilitat, perquè a vegades costa, però la fortalesa té a veure amb la unitat i té a veure amb la diversitat. Marta Bascal és senadora des de Waterloo, també. Per tant, em sembla una frase una mica peculiar, diguem-ne. Nosaltres, en l'espai de Junts per Catalunya, el president Puigdemont és un gran actiu,
De fet, és un gran actiu per tot l'independentisme. No hi ha res que coneixi més a l'unionisme, a l'estat, al deep state espanyol i de tothom que va en contra dels drets, les llibertats dels catalans i de la independència de Catalunya que el president Puigdemont. Per tant, és un actiu per tothom. Jo no he parlat amb ella, però clarament no té sentit anar en contra d'una decisió que s'ha pres per àmplia majoria, que s'ha pres respectant escrupolosament els mecanismes del partit, que s'han pres d'acord amb el president del partit. Per tant, em sembla que som totalment fora de lloc.